Agraïm en primer lloc tota la gent que ens ha encoratjat a sumar-nos a la celebració de la primera festa d'Estellers. No sé si ho sabreu, però el motiu d'aquesta celebració és fer visible un personatge enorme, un poeta valencià, que és Vicent Andrés Estellers. La idea és una celebració sense pretensions, on tota aquella gent que volia poder llegir poemes d'Estellers i es poder reunir per a conversar, per a llegir poesia i per a sopar. Trobo que aquestes coses de celebrar i de passar-nos-ho bé i de recordar que Vicent Andrés Estellers, com a mi m'agrada dir, i no soc l'únic evidentment, és segurament el poeta valencià més important després d'Ausiàs Marc. I jo ara especialment us agraïsc a tots vosaltres la vostra presència, la vostra companyia, perquè ha sigut impressionant la resposta de la gent. I per últim us diré que hem pensat fer 3 blocs de recitació de poemes amb la intervenció d'Andreu, i que després d'això donarem pas per si algú més dels que no està en la llista volguera llegir algun poema, i després ja sabeu que aquí hem reservat tiquet, podem sopar. Soc Irene Verdú i vaig a llegir L'amant de tota la vida. Sabia que vindries, que ja era l'hora de parar el taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera, amor i més amor d'aquell que sent la pentecosta de l'amor, l'advent i en el vent el gran crit de la bandera. Tenia a punt, amor, totes les coses perquè sabia que vindries ara, amb un escàndol de sonets i roses. Amor i més encara, i avemaries i vitralls i aloses i tots els blats novells de la tarara. Amor i amor quan plou i quan fa sol. Amor quan és de dia o és de nit, i a la taula i al llit, al primer crit i l'oli socarrant-se en el tresol. Amor, que és una pena i un consol, un desembre plujós i abril florit, atrevit, enardit i decidit, que tot ho tira, dona tot ho vol. Plou i plou en finíssimes agulles, plou i plou en la brossa, en el terrat, plou i plou en la roba i en les fulles, d'amor de cap a peus l'incantat, d'amor i de furor quan et despulles, vora el llit, on t'espere despullat. Moltes gràcies. Ara hi serà Jordi Puig a llegir el pròxim poema. No he desitjat mai cap cos com el teu. Mai no he sentit un desig com aquest. Mai no el podré satisfer, és ben cert. Però no em puc desistir, oblidar-te. És el desig de la teva nuesa, és el desig del teu cos vora el meu, un fos desig vagament de pertany. O bé el desig simplement impossible. Torna el començ, ple de pena i de fúria. No he desitjat mai cap cos com el teu. L'odi també, perquè és odi, també. No vull seguir a mamar tots els versos. Tot seguit llegirà Dimas Montiel Les acaballes de Catull. El teu carfit, un mamonet encara, s'ha despertat al llit on tu i jo ho fèiem. Hem acabat la nostra febril feina i engeure-nos, escampats sobre el llit per aquell son suavíssim que ens pren, el tendre fill de les teues entranyes, que tinc motius per dir-li fill de puta, ha començat a cridar i a jugar pujant al teu amorosíssim cos, caient feroç des de la doble alçària dels pits al dolç entretuix, llençant crits. Encara més, se m'ha pujat a mi i ha descobert la meva artilleria. Jo li he deixat fer tot el que ha volgut, no precisament amb sentiments de pare, sinó més bé de Tiberi, segons ha repetit Suetoni, el molt cabró. L'has agafat i l'has deixat a terra. T'has assegut furiosa al seu lloc. No sé com ho hauràs fet. I damunt mateix l'entrecuix meu, absorta i amb el cos dret, com transfigurada,
Has practicat un coit dels que hom recorda. M'has dessucat i has restat molt satisfeta. Lluís Romero llegirà Em posareu entre les mans la creu. Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt, no vull que em vegin. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen anar. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos, més cultament encara. El net major de Nadalet. Poseu-me els ulleres. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest ravenet, aquell al tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètol, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira els ulls. I tot sempre amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquest passarell, aquell melic, con la primera dent infante. A continuació, Pau López i Àlex Pérez Show. En la cortina de silenci untat, Joan Batista Roig. Sonaven les trompetes per damunt de la vida. Sonaven les trompetes per sobre la misèria. Sonaven les trompetes entre totes les fonts. Les trompetes lascives, les trompetes vibrants. Les trompetes que allarguen els rius vora la pena. Sonaven les trompetes als jardins del Real. I el cel estava ple de trompetes llunyanes. I una electricitat vaga aïllava en l'aire i eren al centre d'un vertigen poderós. I ballaven els dos, entre dones que cusen i altres que fan jerseis i altres que no fan res. I els infants que donaven molles de pas, colors. I ballaven els dos aquell vals miserable, el teu cos ple de bells successius. I ningú no escoltava les trompetes vibrants, car per ningú sonaven, sinó per a nosaltres, que volaven, ballaven. Mentre les gens tornaven a fer les seues coses, brodar inicials, a fer els seus jerseis, donar molles de pals i fans escolars, se'ns enduia la vida. Sonaven les trompetes per damunt de la vida. Sonaven les trompetes enlairant la misèria. Sonaven les trompetes entre totes les fonts. Les trompetes lascives, les trompetes captives. Les trompetes darrere dels forrellats d'escarces. Les trompetes que allarguen els rius vora la pena. La impura i bruta pena. La pena dels amants. Dels amants sense un cèntim. Dels amants en un banc dels jardins del Real contemplant com les dones cosien o bé feien els seus tranquils projectes. Satisfet el baix ventre i els infants s'acostaven als coloms amb molles de pa trèmolament. Les trompetes que allarguen la vida com un riu. Que no m'has de creure, sempre em tens al costat. Entres, és la casa buida, però sents de sobte com t'agafa la mà. I tirarem junts cada dia per portar-ho tot davant. Plorarem junts i riurem com sempre.
explosió la flama que el farà. Quan el vent et xiu-xiueja serà que et voldré besar. Quan em parles cada nit si no et contestes perquè et vull deixar dormir. Mai no dubtes que on tu vagis jo estic prop de tu i hem de fer encara coses més valentes junts. Farem créixer les llavors que cada dia hem plantat, les estrelles que hem dut junts a la vida. Hem fet una història de la qual no s'ha escrit encara al final. M'enamora sentir-vos cada dia més units. Sols vos queda trau el somriure i ser-vos brillant si és l'única cosa que em fa feliç. Ai, com floria! Si jo fos rica, faria col·leccions d'illes, les trauria al balcó i com cantarien. Ai, la corranda de les illes, les verdes filles de la mar, s'engronsaven als balancins. I ara, Isabel. Romaní, farigola, pedres de secar, olives trencades, escorpins, tapaven el cantre amb fulles de garrofer. Ametlers de la meua infantesa, veniu, coronats de floretes, l'enxofar net, dies de llit, entra la llum per la finestra. I ara, Ferran... Si algun dia us diguessin que han matat a la mort, no pregunteu, amics, qui és qui ho ha fet. Serà un pare o una mare. Parla de Beniferri, no tinc altre remei. Recorda les moreres pel crepuscle, els alfalfos, les illes de les canyes allí, vora la sèquia, les alqueries pobres, l'enterrament, les sendes, el sol pegant de ple en la plena, el taüt, el llatí del rector i la remor de l'aigua, i la remor que feia la brisa en els canyars, i les parres, que feien l'aigua en entrar als camps, unes parres de trones de cristall que es vessaven, que creixien per terra, palpitant en els llums, i el rossí remillant. I aquella olor del fem, la noble olor del fem dels estables, el fem en un muntó, i aquella olor del fem, una olor que tinc ganes d'anomenar il·lustre. Tinc ganes, unes ganes horribles d'alorar això, el fem dels estables amuntegant en un camp d'aquells que recorda de sobte en Beniferri, una olor que m'indica aquells camins finíssims que feien en les caixes de sabates els cubs de seda per damunt de tonelles del cel. La caixa de sabates amb un forat amunt. I mon pare venia amb un saquet de brossa que agafava grapats dels marges pels conills i de vegades duia sense saber-ho grills. Els grills entre la brossa. I a mitjanit, quan eren tots al llit, començaven a cridar i cridar, a plànyer-se'n pot ser, a sentir-se petits, molt més petits encara i abandonats i sols, lluny dels camps, lluny dels marges com jo, lluny del meu poble. Mon pare no volia que mataren els grills. Mai no em va matar cap. Mai no n'he matat cap. Potser ara comprenc per què tot fou així. Els grills que no he matat, però que ja s'han mort, potser ara se'm tornen paraules de vegades, igual que els cubs de seda morint s'esdevenien papallones petites amb un cacte domèstic vagament cereal, cosa de cada dia. I en els versos que escric, entre tots els meus versos, certs mots que encara tenen no sé què de grills. Jo sé ben bé quins són i estic content i callo. No sé si tinc el cap tot ple de grills com diuen, però jo sé que tinc el cor tot ple de grills i també les butxaques. I si escric és per ells, per aquesta nostàlgia que tinc d'un món verdíssim de xiquets agafant mores del barcer i de xiquets que seguien als rastells de les nits d'estius i tiraven 4 predes a un gos, de xiquets que furtaven melons, bresquilles, figues
i després se n'anaven a menjar-se-les i d'indexar, i menjaven, i dormien després, i després es tiraven a nedar la sèquia i assecaven el boll, al sol, i ballaven groters damunt l'herba del marge, i eren innocents, ingenus. Ara Xavier Merí recitarà La rosa de paper. Cançó de la rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passant l'hivern i estiu, la primavera també passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà es passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta, i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen retirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res, però com una consigna circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. A continuació, Cristel Enguix. No et diré, anem ací. No et diré, anem allà. Només et diré, anem. Quan ja sigui arribada l'hora, jo t'he de dir això només, anem. I jo sé que aleshores te'n vindràs. Jo clouré dins de la meva mà la teva, em miraràs a penes, i jo em riuré. Estaràs nerviosa i miraràs el sol, i de sobte, després, em miraràs també i també te'n riuràs. I així, vull dir, rient-nos i amb la teva mà closa dins la meva, anirem. No deixarem de riure. I deixarem darrere quasi totes les coses. Poble, casa, carrer, pares, amics, parents. I no les deixarem, no les recordarem. De sobte tot això deixarà d'existir o mai no haurà existit, com nosaltres. Nosaltres tampoc no érem abans, serem només de sobte. Ulisses em recorda irremeiablement d'Adam i Eva sorgint del paradís, tots nus, amb el cap abatut sobre el pit. Te'n recordes? I ara llegirà Santi Romà. Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde, mentre vas estenent la roba. Han passat anys. Han passat molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de complements i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i es tomba en terres dos i s'ajunten, s'empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre abraços i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estàncies de riba i les rimes de Becker. Després, com vaig en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que no estem en l'edat, tot això i allò, i que no estem en l'edat, tot això i allò.
no hi havia a València 2 amants com nosaltres. Cardamars com nosaltres. En som petits, ben pocs. Que junts hem caminat en la joia jo, en la pena jo, és un vent que ens havia viure els meus mons, en la nostra partida sentir-se un bon joc, una temptació i coses que t'amago. Potser sense saber t'estimo i ets els olors i el cop que va al monero si em negues la tendresa t'estimo i em sé feliç quan veig la teva força quan vegi que rebota Llegiré Sonata d'Isabel, que m'agrada especialment perquè parla de que important és la companyia, en aquest cas d'una dona, podria ser també d'un home, no? De la musa d'Estellers, que si visquera segur que estaria contentíssima del que s'està fent per Vicent Andrés Estellers. He aixecat mentre escrivia el cap i amb dies cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recordo moltíssim, el cos esvelt com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt
De nit, mentre escrivia entre papers i fortuïtes síl·labes, com qui a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo t'evoque i et mire aquell instant de l'any 48. Tu vas fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament, et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volarà des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets, amb claredat i explosions de mar, per un amor que se'ns endú plegats. Secret amor, estendard luminós, barreres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que havem creuat, estimant-nos moltíssim des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom, Isabel, i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'una olor de gesmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguesc el camí. I ara, no sé si el coneixeu, va Emili Selfa. Un desig. El desig d'escriure llargues cartes amorosíssimes sense saber què dir ni a quin nom adreçar-les. Un desig. El desig d'inventar-se una pàtria, un lloc al mig del qual hi ha qui espera la carta que ningú pot escriure si no sóc jo. Voldria tenir unes tisores grans i acuradament retallar una pàtria ideal i un paper. Pensa en això que he escrit i pensa en l'artifici innocent de la pàtria. He après certes coses, m'han passat certes coses, vinc de certs llocs. Jo sé que un pot fer una pàtria tallant i retallant, amb unes grans tisores, un paper qualsevol, i aquesta és la seua, i un, delicadament, la creua amb una agulla. A continuació,